Hola. Procedim a la comprovació dels fets, la identificació de les persones, i llavors farem això i marxem. Vale. Val? O sigui que no sabem quan hi haurà el desallotjament, no? El jutge de moment no l'ha instat. El que demana vale. La comprovació, identificació, nosaltres no. Sí, jo no puc de dir. No. No. Vale, si anàvem abans, sí. No... Vinga, molt bé. Jo soy de la paz.